Bona nit. La Copa del Rei de Vela és la regata més important que organitza el Reial Club Nàutic de Palma, que es passa tot l'any treballant perquè aquest esdeveniment esportiu i social sigui tot un èxit. De fet, el club organitza regates tot l'any, però aquesta és la que li dona més fama i més feina. A l'estiu, el Reial Club Nàutic de Palma se converteix en el centre neuràlgic del món de la vela al Mediterrani. Competicions com la popular Copa del Rei fan que aquest port esportiu sigui el centre de totes les mirades. La majoria coneix el Club Nàutic per aquestes competicions d'altura que fan que els dies de regata el ritme sigui frenètic. Però la veritat és que durant tot l'any un equip de més de 50 persones fa feina perquè tot sempre estigui a punt, tant per les regates d'estiu com per les diferents activitats que s'hi organitzen al llarg de l'any. No, aquí la veritat és que no param. Aquí durant tot l'any pues, tenim una vintena de regates, diguem. De part de les regates tenim una escola de vela que funciona tot l'any, una escola de piragüisme, i bueno, tot això dona un volum de feina anual per ocupar bastantes persones. La part purament marítima és controlada pel capità del port, que és qui s'encarrega de coordinar les tasques de marineria i de solucionar els imprevists que es puguin produir. Un ejemplo, antes de ayer tuvimos un barco de 24 metros que se le soltó un tubo de refrigeración del aire acondicionado y se nos hundía a las 3 de la mañana. Y bueno, pues todo el mundo para acá y colocar bombas de achique y a reflotar el barco. Y eso, pues, eso, en esta fecha suele pasar mucho. Pablo està a les ordres del capità del port. Ell i els seus companys s'encarreguen principalment d'ajudar a les embarcacions a amarrar, encara que al cap del dia fan de tot. Todo el día conectados a la radio de primera y hay muchas cosas, parece que hay urgencias, un barco que se queda sin motor, que enganchan, que mil cosas. Es muy variado el trabajo, la verdad. Hacemos de todo un poco. Just a la vora del Club Nàutic hi ha el varador. Encara que fa 8 anys que una empresa se n'encarrega i que no depèn directament del Club Nàutic, ve a ser el seu taller, el lloc on es preparen les embarcacions. Miquel tripula aquest veler i durant tot l'any n'està pendent. En tot l'any no se para. En realitat hay un poco de bajón en invierno, quizás puedas tomarte un mes de vacaciones y después planificas, cuidas el material, que tienes más o menos a punto y después realmente ejecutas. Si no vas a construir un barco nuevo, claro. Entonces ya estás trabajando todo el invierno construyendo la construcción. El Club Nàutic de Palma té capacitat per gairebé 1.000 vaixells, però s'ha fet petit. De fet, 40 socis del club estan en llista d'espera per aconseguir un amarrament, que en certes ocasions pot ser més costós que el vaixell en si. I és que la vela requereix molts sacrificis, no tan sols econòmics, sinó també físics, ja que mantenir l'embarcació a punt pot ser qüestió d'estar fent feina tot l'any, encara que només sigui per sortir a la mar a l'estiu. Demà, després del Telenotícies Vespre, començarem una nova sèrie, Viatges en Vídeo, en la qual diverses persones ens explicaran els seus viatges pel món a partir de les imatges que elles mateixes han enregistrat en els seus vídeos domèstics. El primer viatge que els oferirem serà al Iemen. No se'l perdin. Bona nit.